Avui parem l'ull en un esportista de les antípodes, l'australià Valentino Guseli. És una de les estrelles emergents en la prova del halfpipe, en la que ja va aconseguir una medalla de plata en els Campionats del món de l'any 2023, amb només 18 anys. Natural de Canberra, vol seguir les passes del seu ídol i company d'equip, Scotty James, un dels esportistes més importants a Austràlia.